Tot i que mai m'ho vaig imaginar, sóc directora d'una residència de gent gran. De menuts crec que ningú es pensa que treballarà en la gent gran, ni en la gent dependent, ni en la gent que té demència, i al final, d'una manera o d'una altra, vaig arribar, potser més casual que vocacional, però he acabat treballant d'algo que m'agrada, m'agrada estar amb les persones, i cada dia quan plego me'n vaig a casa supercontenta. Residència Lunada, en bones mans.